El Raval de Montserrat ha estat l'escenari escollit per la Creu Roja i l'Ajuntament de Terrassa per instal·lar la Marató de Primers Auxilis, una iniciativa dirigida a la ciutadania que ha proporcionat informació per reaccionar en cas que alguna persona estigui en perill i necessiti ajuda per sobreviure. Sota el lema "Les teves mans poden salvar vides", aquest projecte ha permès que la gent que ha passejat pel centre de la ciutat pogués simular una situació real amb ninots fets a mida humana i amb instructors que han explicat pas per pas com s'ha d'actuar. Sobretot és per fomentar la formació, perquè la població en general tingui la informació per poder, doncs, en cas d'una aturada cardíaca, actuar, vale? Perquè és molt important, sobretot, que la població tingui aquesta informació. Vale? Sobretot la prevenció, no? I la difusió de tots els tallers de primers auxilis que anirem fent. És una demanda de la població, necessiten tenir aquest recurs, aquest coneixement, per si en algun moment donat no, s'ha d'actuar. És necessari i avui és un dia fantàstic, està ple, estarà, si no m'equivoco, tot el dia. Sí, estarà tota la tarda. I tota la tarda, que, bueno, que animem a que vinguin i nutrir-se d'aquesta formació. Coincidint amb el Dia Mundial de la Reanimació Cardiopulmonar, Creu Roja Terrassa ha perseguit l'objectiu de fer difusió de la importància d'aplicar tècniques com la posició lateral de seguretat, la maniobra de Heimlich o la reanimació cardiopulmonar per minvar els casos de la que és la primera causa de mortalitat al món. De fet, cada dia moren al món 1.000 persones i cada dia a Catalunya ho fan 10 per aquesta causa.